Conta la llegenda que Sant Jordi, un soldat romà al Pròxim Orient, fou protagonista d'una gesta cavalleresca a Líbia. La història per la qual és més conegut, però, és la mort del drac que pretenia menjar-se Creodolina, una preciosa donzella. La llegenda, ara, en ple segle XXI, s'ha fet realitat. Avui, a 30 minuts, sang i foc al pastoral. Una terrible desgràcia ha caigut sobre el petit poble del Pastoral. Diuen que un drac ferotge i terrible ha assolat els voltants de la vila, destruint tot el que trobava. Aquest estrany animal pot volar. Testimonis asseguren que té l'alè potent i ha provocat la mort de 3 persones que l'han respirat. Mira que n'era de lleig aquella bèstia. Feia mitja basarda. Quina mala sort! Per un cop que passa alguna cosa interessant, va i me la perdo. Ha matat totes les vaques. No me n'ha deixat ni una. Doncs mira, jo primer pensava que era la meva tia, però llavors he vist la bèstia. Collons, fotia una pudor. Què dius de mi? Res. Es tracta d'un individu de l'espècie del drago hirribilis. Fa uns 13 metres de llarg, 4 d'alçada. Molta cosa més no en sabem, però podem assegurar que fa una por que t'hi cagues. No se'n veu a la cara. És una espècie única. Cal preservar-la per mantenir la diversitat natural, no l'extermini d'espècies per interessos econòmics. Vilatans i vilatans del Pastoral. I de la Cellera, ja que el Pastoral es troba dins del nostre municipi. Cellera! Cellera! Cellera, la primera! Vilatans i vilatans del Pastoral i de la Cellera. Gràcies. Un terrible monstre ens amenaça. En Rajoy? En Maurinyó? Hem d'acabar amb aquest problema. Ja hem perdut masses animals i vehicles. Bé, doncs, segons he trobat a internet, una manera de pagar l'ànim assassí de la bèstia és donar una noia de la vila cada mes. I què en vol fer de la noia? No et preguntis, ja t'ho pots imaginar. Així deixaran pau els nostres amants. Olé, olé! Així, cada primer dia de mes, per sorteig, s'escull una noia del poble i la porten al Coll de Gries, on el drac la recull. Sembla que el pla funciona i ha aturat els atacs. I al poble tothom sembla content. Tothom? Joder, no hi ha dret. Sí, home, que se'ls mengin a ell. No, de cap manera. I una merda. És que sempre ens toca rebre a nosaltres, tio. Ni de conya, veus. Que vagin ells. Per què nosaltres? Novedades en el caso Pastoral. La tranquilidad que vivía en el rústico pueblo de Pastoral se ha roto esta mañana, en el sorteo para elegir la chica destinada al dragón. Ha salido Cleodolinda, la hija del rey. El pueblo está conmocionado. Mira la pobreta, tan jove i ser menjada per un animal. A mi ja se'm va menjar la meva filla, ara li toca a ella. A mi em fa pena. Doncs a mi no me'n fa gens de pena. Pobre, tan innocent i haver de morir. Sí, amb aquests cabells tan bonics i rossos. Algunos campesinos se han ofrecido a reemplazar la princesa. Si ella no vol anar-hi, ja m'hi ofereixo jo. Sí, em donen diners i jo m'apunto, però han de ser més de 1.000 euros. Jo per menys de 2.000 no ho faria. Bueno, bé, jo no voldria alimentar el bitxo, però només volia sortir a la tele. Súbdits meus, us ha arribat la notícia de que la meva filla, la princesa, està en perill. Parlant. A veure si te calles, hombre. La princesa està en perill i cal veure què s'hi pot fer. La princesa està obligada a sacrificar-se. Però és la princesa! Tothom és igual de la noia, tant val per la Puri que per la Cleolinda. Jo voldria dir que la princesa és molt formosa i els seus dos ulls il·luminen tot el regne. I quan riu, el sol surt darrere les muntanyes. A veure si te calles, hombre. Val, ja us he escoltat a tots. Cleolinda ha de ser sacrificada. La llei obliga. És dur per un pare fer això, però és just. De pas, salem els ramats, i això són peles. El pequeño pueblo de Pastoral vive horas convulsas. Todos sus habitantes han salido a la calle para dar su opinión. Manifestaciones de uno y otro índole se enfrentan. Salvem a Cleo! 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 Tots som
Mientras el pueblo se manifiesta, desde aquí podemos ver cómo la princesa, sola, se encamina inexorablemente, con el corazón henchido de dolor, a su destino final. Desde aquí el Pasteral, Anna Cornejo, per Antena 3. Estem al Pasteral, un veïnat de la Cellera de Ter, que des de fa uns dies és portada de la premsa internacional per l'atac d'un drac. Quan semblava que la princesa seria menjada per l'animal, acaba d'arribar un salvador, el cavaller que pretén salvar la donzella. Aquest salvador es diu Sant Jordi i en aquests moments està avançant cap al camp de batalla. Hola, Clodolinda, sóc Sant Jordi. Hola, Sant Jordi, m'has vingut a salvar? Esclar, és la meva feina. No ho facis, et matarà, em sabrà molt de greu, ploraré fins i tot. No pateixis, la força m'acompanya. Et recordaré sempre. Ah, no, que el drac se'm menjarà. Soldats, esteu aquí per a matar el drac. Soldats, ferm! Preparats per atacar! Mort el drac! Mort el drac! Mort el drac! El drac és mort! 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 3. Darreres notícies. El cavaller ha matat el drac. Repetim, en Sant Jordi ha matat el drac i ha alliberat la princesa. La història ha donat un tom i ara s'obre una època d'esperança per al poble del Pasteral. Jo estic molt contenta, la Clea s'ha salvat i no és únic, això. Vaja, sempre igual, la nena sempre se'n surt. El rei només se'n preocupa de la seva nena. No a l'extinció d'espècies per motius econòmics! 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 No a l'extinció d'espècies per... Vist de prop, podem assegurar que no es tracta d'un drac, com s'havia dit en un principi, sinó que es tracta d'un dinosauri, concretament el Tiranosaurus Rex. Perdoneu, però algú havia de dir. Un cop passat el trasbals al poble, la gent es pregunta què passarà amb el cavaller i la princesa? Es casaran o no? Segons la tradició, en el cas que un cavaller salvi una princesa, està obligat a casar-s'hi. Ho farà així Sant Jordi? Jo ho trobo molt bonic i romàntic. Doncs jo no ho veig pas clar, això de casar-se amb un home perquè ha matat una sargantana. Estem al segle XXI i no es pot obligar a ningú a casar-se. A més, té diners aquest cavaller o està pelat com una rata com el Quixot? Han passat ja uns dies dels coneguts fets al Pasteral. La normalitat ha tornat al poble. Els periodistes i els curiosos han marxat. També ho ha fet Sant Jordi, cansat d'esperar la resposta de la princesa Clodolinda. El drac, batejat com a Draghi, ha estat dissecat i formarà part d'un nou parc temàtic sobre la figura de Sant Jordi i pel seu pas del Pasteral. Esperem que això traurà els turistes. Això és tot. Anna Ribalta, per Televisió de Girona. And do the Harlem Shake.